Què tal? Molt bé. Estic amb el favorit de la setmana. Super agraït. Que fort, eh? Super agraït, content, no m'esperava ni pujar a la butaca ni quedar-me. Tu has dit com moltes vegades que et diverteix molt haver de ballar en les teves actuacions. Sí. De fet, jo quan vaig a fer bolos, fora d'Eufòria, no ballo perquè no faig coreografia, però m'agrada moure a l'escenari, doncs sempre hi ha ritme. Això m'agrada, m'encanta. I posar tècnica a sobre d'aquest protoball que faig... Com li has dit? Com? Protoball? Protoball. És com... No és ball, és saltar, moure's, fer passets. Això és protoball, no és ballar de veritat. Posar tècnica amb la Nato, que és una persona increïble, i li dono les gràcies i tot l'equip de ball, doncs això m'encanta. I estic aprenent molt. Eufòria. Doncs m'ho poses molt bé, perquè aquesta setmana seguirem ballant. Doctor Prats. Doctor Prats. Sí, conec. Això m'ho he estudiat. Coneixes? Sí. Escolta'm, què està passant últimament? No sé. Que coneixes totes les cançons que et donem. Sí, Doctor Prats, conec perquè havia fet un projecte per anar a cantar a col·legis a Catalunya, a la Catalunya del Nord, col·legis, instituts, i de fet agafem cançons que no siguin en català, les traduïm i les fem en català per als joves. I també incluïm cantautors i gent que fa creacions en català, temes en català. I Doctor Prats feia part de... I aquesta cançó, Seguirem ballant? No, aquesta no, Seguirem ballant, no. No, no. Però sí, Doctor Prats, clar. Amb els Stay Home Seguirem ballant. A veure com evoluciona aquest protoball que m'ha agradat molt, el passar per les mans de la Natàlia i com acabes posant això en escena, perquè tinc molta curiositat per veure això, aquesta part de ballar, tu que no tens formació com a ballarí, que et fascini tant i que t'agradi tant, quan la majoria de concursants ho viuen com a por, com una cosa que els espanta, no? Sí, que pot espantar perquè és un repte més, et pot posar en dificultat. Però per això estem aquí, això és un joc, s'ha de jugar. Bona setmana. Gràcies. Què tal? Bé, una mica cansada, el meu cos està una mica com... Home, és que la setmana passada li has donat molta canya, eh? O sigui, el sobesón, sí o sí, et va portar com al límit, eh? Totalment. Tu creus que és un límit, això, a nivell teu, coreogràfic, de dir, uau, després d'això ja, què més em poden demanar de coreo? No, i sí, o sigui, perquè jo crec que puc fer més, encara, perquè jo creia... No ho diguis molt fort, que et sentirà la Nato i t'ho farà fer, eh? Dona igual. Perquè jo creia que no podria fer allò i quan ho vaig fer va ser com uau. O sigui, per mi ha sigut com un aprenentatge molt gran en molt poc temps fer allò que mai havia fet. Aquestes I va ser molt guai quan va ser l'actuació, em va sortir i va ser com... I l'únic que et falta és aconseguir que no se't noti a la cara que estàs... Ja. Concentrada en alguna cosa. Perquè ho vas fer molt bé, però hi havia alguna cosa... Clara, ja t'hem vist moltes vegades, ja et comencem a conèixer. Que la cara se't notava en la concentració. Sí. Només que haguessis pogut canviar això, és que... Brutal. Ja ho sé, ho sé. Bueno, per la propera. Sí. Per la propera, que la tenim aquí. Joan Manel Serrat. Has cantat alguna vegada alguna cosa de Serrat? Sí. Sí? Sí. Lucía. La cançó de Lucía és... Però aquesta també és molt bonica. Voldrem que cantis la cançó del pare, vale, que és una de les grans cançons d'en Serrat. Sí, és un himne. Sí, per moltíssima gent ho és. Doncs a veure si aquesta setmana amb aquesta cançó connectes amb tot això, amb el teu pare i amb aquesta carta d'amor també a la natura i aquests espais naturals que t'anem de cuidar. Sí. Ho tenim, que vagi molt bé la setmana. Gràcies. Què tal? Molt bé. Com estàs? Bé, superbé. Justin Bieber és el que volies fer? Va ser Justin Bieber? Sí. I què? Content? Supercontent. És una cosa més que faig Eufòria i és com a... Ja puc anar-me'n a dormir tranquil, ja he demostrat això, he ensenyat a la gent una part molt important de mi, que és el tema de tocar al carrer, de ser músic de carrer, estar amb la meva guitarreta, que és la meva baby, de veritat. I sí, és un somni més aconseguit Eufòria. Parlem de música, et sembla millor, no? Sí, estic més còmode. Et sembla bé? Sembla molt bé. Edu Esteve. Edu Esteve, vinga, va. Sempre admirat i estimat Edu Esteve de la primera edició d'Eufòria, que ha tret un tema brutal que es diu M'estimes. No sé si l'has escoltat. Conec l'Edu, no conec M'estimes. És una de les últimes cançons que ha publicat aquest any i em sembla que et pot portar a un lloc com molt...
canyero, com molt urbà. T'hem tingut la setmana passada amb una gala com íntima, amb la guitarra, un lloc com sensible, un lloc com tendre. Aquesta gala es tracta de treure aquest popstar que tens a dintre i donar-li moviment, donar-li power. Això és una mica... és una mica electrolatino, no? Sí, té un punt. Té una mica de... Sí, té un punt així com... Buah, doncs això sí que és un repte un altre cop. És un bailoteo 2.0, però transformat més en el meu cas, vull dir, en la meva experiència. 3.0. I si s'ha de fer una mica de Marc Anthony i tal, doncs s'intentarà. Ara fa dies que no et veiem ballar, em sembla? Ara fa molt, perquè no veniu amb mi de festa. No, clar. Sí. És veritat. He d'integrar-me més amb la vida que porteu a fora per tenir-vos més controlats. Poca, en realitat. O sigui, és eufòria. Doncs ens t'ajudarem. Jo torno a ser un... És un canvi de registre una altra vegada. T'ajudarem, t'ajudarà la Clara, t'ajudarà la Nato, que segur que et dona feina, i no sé, potser busquem algun altre coach extra que et doni algun tipus de suport. Em faràs classes de ball? Tu vols seguir el programa, oi? Sí, sisplau, no me'n donis. No ho faria mai. Que vagi bé la setmana. Com estàs? Ui, que se'm cau el moc. Emocional. Amb tota flor de pell. Correcte. Aquesta setmana, tota la teva energia, que l'està posant una cançó que demana molt de tu. Kylie Minogue, Sia, Dance Alone. Dance the Troubles Away, no? Una mica. Exactament, o sigui, anem a deixar-ho sortir tot. A deixar-ho anar. A deixar-ho anar. Me n'alegro, perquè necessito una mica de somriure, jo crec. Ens agradarà veure-te'l. A tots ens agradarà veure't aquest somriure aquesta setmana. Fantàstic. Doncs gràcies per la teràpia, Dani. Gràcies. Que vagi molt bé. Hola. Quin divendres, eh? Difícil. Sí? Molt. Per què? Bueno, a part de que vaig sortir segona i em vaig passar tota la gala suposant coses, no? Esperant el resultat, esperant... Què sé, que passés el que passés. Ho vaig patir molt, o sigui... Vols estar aquí fins quan? Fins al final? Fins al final. Doncs, som-hi, no? Mira, tant de bo. El títol ens ha vingut molt bé, doncs tant de bo, no? Real, sí, uau. Què tal? Molt bé. Com estàs? Molt millor que la setmana passada, la veritat. Una gala sense que el públic voti a favor teu, sense saber què pensa el públic de tu. Sí, sí, sí. No se't va fer estrany? Una mica, no? Ja t'acostumes una mica. No, però molt bé, molt contenta de no estar allà. Sí que estic una mica tristona per al Frederic, perquè l'estimem molt. Però jo crec que ja, a partir d'ara, és que estarem així sempre. Molt bé. Tens una cançó molt complicada vocalment aquesta setmana. Bueno. Però tu pots amb això i més. Quédate conmigo, de Pastora Soler. És un temarro. Ho és, ho és. Però és molt complicada, molt complicada. L'has cantat alguna vegada? Sí. Sí, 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 sí. Sí que és veritat que... en fallitos, perquè és molt complicada, però la treballaré molt bé perquè això no sigui... Però jo és que ja m'havia acostumat, a l'anglès, a ballar a l'anglès... Doncs aquesta setmana ni balles ni és en anglès. Què tal? Molt bé. Contenta, satisfeta amb la feina feta. Uau! Tornem a ballar. Dance again. J-Lo. Em moro. Sí? No, m'encanta. O sigui, soc hiperfan de la Jennifer López. Ah, m'encanta, no ho sabia. Sí, sí, molt. Perquè, evidentment, no només perquè canta i balla, sinó canta, balla, actua, és empresària i una dona woman power. I tinc moltes ganes. Ai, m'encanta. És un bon material amb el que intentar aconseguir això que busquem? Sí, jo crec que sí. Sé que és cantar i ballar, però, com sempre, li intentaré donar la volta i donar alguna cosa diferent que no s'ha vist abans. Què tal?
Molt bé. Com estàs? Bé. Sí? Sí. Sempre, quasi mai estic malament al principi de la setmana. Sí, la cosa va com... Bueno, depèn de la setmana. I la setmana passada com ha anat? Bé, però... Bueno, millorable. En quin sentit? En el sentit de que crec que una cançó tan bona no la vaig fer tan bé com m'hagués agradat fer-la. Tu creus que la vas fer millor la posada en comú que el dia de la gala? Sí, però encara així a la posada en comú tampoc estava del tot satisfet. Vols saber la cançó d'aquesta setmana? Sí, vull saber. Jo crec que volies una cançó per connectar, per emocionar-te, per sentir cada paraula. Sí o sí, aquesta cançó, Arcade, del Duncan Lawrence, ha de ser aquesta cançó. És boníssima! Sempre dic el mateix, però és que és una balada espectacular. Fa temps que no et veiem amb una balada, balada? Balada, buah. L'has cantat alguna vegada? Sí, a casa meva, moltes vegades. I què? És un espectacle, és molt, molt, molt xula de cantar. I no és tan difícil com Versace on the Floor. No? És més aguda, bueno, té més registre, però no has d'arribar als aguts amb tanta potència. O sigui que jo crec que la puc fer-me-la molt meva. És un bon moment per emocionar-nos una altra vegada? Potser per veure el Xavi de la primera gala de totes? Anava a dir, sí, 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 jo crec que sí. Que vull tornar a aquell Xavi. Que ja no hi és, no? És un Xavi que ja ha millorat i que segur que ja és millor encara, no?, que aquella primera gala. Sí, però tenia coses bones, que potser s'han anat perdent una mica. Sí? Quin tipus de coses creus que pots haver anat perdent? Bueno, tenia molt present el tema de quan feia l'actuació, de fer-la per divertir-me i per gaudir del que estic cantant. I crec que amb totes les pautes que se't van donant i amb tots els estímuls que vas rebent, potser ho he perdut una mica i ara m'agradaria recuperar-ho. Tornar a estar com feliç i a gust. Sí, i cantar més per mi mateix. Molt bé, és un bon repte per la setmana, a veure com va demà la posada en comú. Val. Que vagi molt bé. Gràcies. Què tal? Com estàs? Bé, sentiments trobats. Per què? Perquè, bé, les gales ja comencen a ser cada cop més dures. Llavors... Però tu fa temps que estàs fora de zona de perill... Sí, sí, o sigui, per la meva part... Que tot va bé... Per la meva part estic bé, estic orgullosa del que estic fent i molt feliç d'estar aquí, però per altra és com molt de patiment per tota aquesta part de què passarà, aniré jo a la zona de perill, sortiré jo, quin company marxarà, no? També fa moltíssima llàstima. Llavors és com una mica aquesta muntanya. Vols saber què cantaràs aquesta setmana? Home, clar. Diamonds de Rihanna. Uau, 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 uau. M'encanta. Sí? Sí, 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 ai, sí, sí, sí. Tinc moltes ganes de fer aquesta cançó. També em fa molt de respecte, perquè és Rihanna. Sí, i evidentment és una cançó que deu tenir... No? Clar, està molt escoltada i per això ja la gent ja sap com funciona la cançó, no? És com que he de ser molt correcta vocalment. Llavors és molta pressió, però tinc moltíssimes ganes perquè em dona més llibertat d'expressar-me vocalment i tinc moltes ganes de mostrar aquesta part també. Molt bé. Doncs escolta'm, a gaudir de la setmana.